Comencem. Hola, bon dia. Soc el David Franco, soc també el responsable de transformació digital del departament. Llavors, avui volem explicar-vos moltes coses. Llavors, a veure si ens perdonareu perquè anirem molt ràpid. Val? Llavors, una miqueta l'ordre del dia seria... Primer us parlarem de la transformació digital, o sigui, us parlarem del paradigma que en el nostre departament hem fet servir del que nosaltres entenem de transformació digital. O sigui, aquí en tot el congrés s'està parlant molt i llavors nosaltres parlarem del nostre cas d'ús. A partir d'aquí us parlarem de les idees força que ens han motivat tota aquesta transformació. Ja veureu que també són moltes de negoci, no són gens tecnològiques. A partir d'aquí donaré pas a la Carme Marí, subdirectora general de prestacions, on farem una visió d'àmbit del departament, específicament de l'àmbit de prestacions econòmiques, de què estem parlant, de volums, de beneficiaris, etc. Tornaré a parlar jo i us parlarem del concepte d'aquesta materialització de la transformació, que és tota la plataforma social. Us farem una primera presentació, però fem molt de focus al que nosaltres diem T social, o sigui, a l'eina de tramitació. Llavors donaré pas al Francesc, que és el director de sector públic de DXC, i ens parlarà una miqueta més tecnològicament d'aquesta solució que tenim ja en producció i de com aquests fonaments, com aquesta transformació, com aquestes idees força s'han materialitzat en un producte. I després, finalment, tornaré a parlar jo i us parlarem de la línia temporal, de com hem arribat aquí i quins són els propers passos. Si tenim temps, doncs podem fer una miqueta de preguntes, però posant en risc el cafè, o sigui que ja veurem. Vinga, comencem. Per nosaltres, què és la transformació digital? Quina és la nostra visió? Penso que ja s'ha parlat molt, la transformació digital no és un canvi tecnològic i per nosaltres hi ha 5 eixos principals, on un és el tecnològic, que fiquem a l'últim, els altres 4 no és que estigui en ordre de prioritat, o sigui, tots 4 són importants, però pensem que hem de fer focus. Primer és la visió. Hem de tenir una visió de què és el que volem construir i aquesta visió ha d'estar molt suportada per la direcció. Som una entitat jeràrquica i necessitem que la direcció tingui una visió clara de cap on volem anar. Per això és un eix importantíssim. Les persones. Aquí les persones són tots els agents que participen dins del nostre sistema. El nostre sector, ja parlarem, és el Sistema Català de Serveis Socials. Doncs dins de l'àmbit del Sistema Català de Serveis Socials, totes aquestes persones són realment els agents que hem de transformar. O sigui, estem fent molt de focus perquè realment són elles les que continuen en tot aquest camí, són elles els agents de transformació de tot aquest camí i realment és el seu canvi cultural el que hem de potenciar, perquè hi eren i hi seran. Estructura. No hem de ser naïfs. Aquí al final cal també tenir molt en compte des del primer moment tots aquests canvis d'estructura, normativa, organitzativa, nous processos, etc., que necessitem. Com a administració hem de ser molt curosos en sempre complir la normativa. La normativa és complexa i l'hem de tenir des del primer moment visualitzada i, a més, potenciar aquests canvis. La ciutadania. Portem 2 dies parlant de model centrat en l'usuari, disseny orientat a l'usuari, l'experiència de l'usuari. Tot el que construïm, tot el que transformem ha d'estar centrat en la visió ciutadana i com podem afavorir i millorar l'experiència de la ciutadania. I per últim, la tecnologia. I en aquesta tecnologia, com ho hem materialitzat, us donarem una primera pinzellada de la plataforma social. Idees força. Aquí hem fet, no feu cas ni al volum ni a la posició de les boles perquè totes són importants i tots són conceptes. Com veieu, no hi haurà conceptes d'intel·ligència artificial, de blockchain, de master data management que hi seran per darrere. Per nosaltres les idees força és la transparència. Hem d'intentar fer que tota la nostra transformació estigui orientada a que tots els agents del sistema puguin visualitzar en quin moment de procés i on estan les dades. El principi de bona fe de la ciutadania. Potser amb els 30 anys que el nostre departament està gestionant prestacions i a l'hora que els TICs hem anat ficant tecnologia i ens hem centrat a la validació i a la, no sé com dir-lo, a la revisió de que tot s'acompleix. I de vegades ens perd una mica el poder fer servir. Som molt fans de la declaració responsable i de que la gent, normalment, quan et demana una cosa, et diu la veritat. Llavors, no cal ser un obsès del certificat, del requeriment i del document. Però això és una visió molt de departament que estem intentant canviar. Que sigui usable, lògicament. O sigui, ja veureu que el sistema és molt ampli i que hi ha multitud d'agents i que hem de fer un sistema que sigui usable. Pròxim. Es parlava de la fractura digital. Ja parlarem de la tramitació atesa, que és la nostra solució a aquesta fractura digital que ens pot allunyar o que gent es pot deixar, i el nostre departament no pot deixar-se a ningú fora. Som el departament de les persones i el departament de la inclusió. Accessible, lògic.
no parlo més, interoperable. Ja veureu, però en els nostres tràmits portem més de 16 interoperabilitats i si hi haguessin 30 tindríem 30 interoperabilitats. O sigui, potenciem la interoperabilitat, fem ús de la interoperabilitat. Visió 360, això ja s'està fent sempre, o sigui, cada vegada més totes les lleis fan una visió global de la persona, simplificació administrativa, eliminació de paper, anàlisi, orientació de dada, homogenització, predicció, automatització, o sigui, totes aquestes idees són les que cada vegada que transformem una àrea del departament, un model de gestió que diem, estem sempre i tenim presents, i són les que estan aprovades amb aquesta visió del departament. Aquests 3 fonaments que ja diem de social, experiència d'usuari, innovació i eficiència a la gestió. Vinga, avancem. Passo la paraula també a la Carme, que us explicarà molt ràpidament quin és l'àmbit i la visió del departament. Gràcies, David. Em sentiu? Soc la subdirectora Carme Marí, la subdirectora de Prestacions Socials, i us explicaré a què ens dediquem i quina és la problemàtica que tenim actualment i que, per tant, ens cal una transformació digital. El Departament, ho explicaré tot el breument que pugui. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies té com a objectiu principal el de definir i executar polítiques socials de serveis de protecció social i de prestacions. També gestionar tots els equipaments assistencials que formen part d'aquesta xarxa de serveis socials. Fomentar el civisme, millorar les relacions de la ciutadania, promocionar que es respectin els valors que tenim definits a la societat, que formen part dels valors de la societat catalana, cohesionar la població, donar suport també a les entitats i a les activitats que es fan de voluntariat. En l'àmbit de treball, definir polítiques laborals, de relacions laborals i d'activació laboral. En general, el que tenim en conjunt és el Servei Català de Serveis Socials, que és el conjunt de recursos de prestacions econòmiques, per exemple, renda garantida, pensions no contributives, necessitats bàsiques, etc. El conjunt d'aquestes prestacions econòmiques, prestacions de serveis, ingressos de les persones en residències, en centres de dia, per exemple, prestacions tecnològiques, persones que necessiten adquirir un audífon o comprar una cadira de rodes o habilitar el seu domicili per passar, per exemple, amb la cadira de rodes. Aquest conjunt de recursos, d'activitats, de serveis, d'entitats que donen aquest servei, d'administració, els ajuntaments, els ens locals, que és per on entren les peticions de serveis socials. Tot aquest conjunt de recursos és el que forma la xarxa catalana de serveis socials d'atenció pública. Està centrada en la ciutadania, evidentment, que és el nostre client. Quina ciutadania? Tothom. Parlem de persones immigrants, parlem, aquí ho teniu reflectit, quant a direccions generals, no? Però en realitat els nostres clients són immigrants, gent jove, les famílies, les dones, violència masclista, per exemple, protegir els infants, persones que tenen dependència, persones discapacitades, persones que tenen drogodependències, virus-sida, etc., o persones que no tenen recursos econòmics per poder fer front a la vida diària. Aquest és el nostre col·lectiu. És gran, ja veieu que és una feina ingent, i, evidentment, la transformació digital tindrà feina, vull dir, no serà un procés que es farà en pocs anys, sinó que ja veieu que té un abast molt gran. Hem començat la transformació digital amb el que són les prestacions econòmiques. Prestacions econòmiques garantides, que vol dir que no depenen dels pressupostos. És a dir, si una persona compleix els requisits per tenir una prestació econòmica, per exemple, renda garantida, pensió no contributiva, vull dir que mentre segueixi complint aquests requisits, la seguirà cobrant.
Doncs hem començat amb aquestes prestacions econòmiques. En concret hi ha un pilot de 2 prestacions econòmiques que són necessitats bàsiques i despeses de la llar, és a dir, per persones que no tenen ingressos per la seva vida diària i per mantenir les despeses de la llar i les necessitats bàsiques de roba, aliments, etc. Hem començat per aquestes prestacions i per les econòmiques perquè veieu que donen cobertura a un elevat nombre de persones, unes 330.000 persones, places assistencials de residències, unes 60.000, i veieu que l'impacte econòmic és realment considerable, tant de prestacions econòmiques com de prestacions de serveis. Penseu que aquestes xifres que hi ha aquí són les relatives a el que gestiona la Direcció General de Protecció Social, que aproximadament abasta un 30% de tota la despesa del departament. Llavors és una despesa econòmica prou elevada com perquè comencem la transformació digital en aquests productes. Quina és la problemàtica que tenim ara? Jo ara ja us parlo més com a subdirectora de prestacions, perquè ara us he fet una visió general del departament. Quina problemàtica tenim ara? La teniu en aquesta presentació a la dreta. Teniu aquí els ítems fonamentals dels problemes. En primer lloc, ara, les prestacions les estem gestionant amb diferents aplicacions que no es parlen entre elles, o que es parlen molt poc, i que es gestionen de manera diferent. Això ens complica també, i aquí és el tercer punt, no vaig amb l'ordre, el tema de consolidació i de disponibilitat de les dades. El fet de treballar amb aplicacions diferents que es parlen poc ens ajuda, o més aviat ens dificulta, fer tot el tema de creuaments, d'extracció de dades, de poder fer la foto de la situació actual d'una persona, que evidentment la podem fer, però és laboriós. I, no diguem, poder veure, tenir la visió 360 graus d'un ciutadà al qual estem gestionant prestacions de serveis o econòmiques. Homogeneïtzació i automatització de processos. Doncs ara fem una gestió molt manual i això vol dir que és lenta, és ineficient. La persona va a l'oficina, presenta la sol·licitud en paper, presenta documentació en paper, que aquesta documentació després l'haurem d'emmagatzemar a algun lloc i l'haurem de custodiar. Clar, tot l'estudi, quan aquestes dades en paper ja s'han introduït en el sistema i es comença a fer l'estudi, aquest estudi també és manual. Moltes vegades hem de requerir documentació addicional a la persona. Això fa que tot aquest procés es demori en mesos, moltes vegades. Quan realment el que volem i el que li demanem a la transformació digital és que la major part dels casos que són simples, la persona vagi a l'oficina o ho faci des de casa i s'emporti ja la resolució el mateix dia. Això estic convençuda que ho aconseguirem amb la major part dels casos que són simples, els més complicats, evidentment no. Però és que ara amb els simples també triguem una miqueta. El fet que fem aquest estudi manual fa que a vegades hi hagi discrepàncies amb com es resol una mateixa prestació. Que els treballadors apliquen criteris, però a vegades hi ha petites diferències. També no hi ha homogenització amb com es tramiten les prestacions en general. Algunes d'elles passen per moltes mans, per moltes unitats. Vull dir, tot això s'ha de refer perquè hem de ser molt més eficients. També, cada vegada que hi ha un canvi de normativa, s'implica un canvi de codi. Si s'incorpora una nova prestació, l'última, la renda garantida, que surt molt, s'ha de fer tot un sistema nou quan molta part del procediment administratiu és el mateix. Després el que canvien són les regles de negoci, però el procediment és el mateix. Volem, això ja és el punt de plataformes d'accessibilitat, volem que la persona, apropar-nos al màxim possible a la persona. Evidentment es manté la via de que la persona vagi a l'oficina acompanyada, però també que ho pugui fer des de casa seva, donar d'alta des del seu PC, una tablet, un mòbil, que pugui demanar la prestació que necessiti i veure com està el tràmit d'aquella prestació. Ja sabem que el nostre col·lectiu, en general, és col·lectiu que no està gaire avesat a la tecnologia. Però no ens enganyem, tampoc està avesat a omplir una sol·licitud en paper. No ens equivoquem. Per omplir una sol·licitud en paper i demanar una prestació, ara ja necessita l'ajuda d'un familiar. Per tant,
Aquest nou sistema també pot tenir, pensem en la col·laboració d'algun familiar, si ho fa en modo autoservei des de casa seva, o que l'acompanyi a l'oficina on el funcionari habilitat podrà introduir ja les dades directament en formulari electrònic, amb la qual cosa ja guanyarem en velocitat de procés. Expedient electrònic. Clar, per complir la normativa que hi ha de procediment administratiu, la llei 3940, ens hem de basar en l'expedient electrònic. Per què? Perquè haurem de fer notificacions electròniques, la persona ens podrà contestar en aquests requeriments també de manera electrònica, si vol, registre electrònic, vull dir, tot això la plataforma ho ha de complir, ho ha de tenir en compte. I a més, perquè també estem obligats a utilitzar eines d'interoperabilitat per poder fer l'estudi i poder acreditar els requisits que ens presenta la persona, i no com ara que li demanem documentació en paper. Hem de fer servir les administracions, que són les que tenen realment la informació fidedigna i real que ens pot servir per acreditar aquella condició, aquell requisit. En definitiva, en resum, necessitem un sistema que ens permeti ser més àgils, més ràpids, centrat en el ciutadà, perquè sigui fiable, segur, i que ens permeti ajudar millor el ciutadà en aquest sentit. Ara ja passo la paraula als companys per veure la solució TIC corresponent. Una pinzellada ràpida, gràcies Carme, una pinzellada ràpida social, tornem. Així és com la pintem com una plataforma de 12 peces. Avui parlarem de la banda de tramitació. Potser en una altra presentació ja entrarem més en detall de la banda de dades, de serveis, de provisió, de pagament, econòmica, etc. Però que sí que sapigueu que es vol tenir una visió global de tot el sistema, que es vol pintar tots els agents i que tots els agents han de participar a la plataforma, siguin les àrees bàsiques, tot el món local, siguin els proveïdors, sigui tercer sector, sigui el nostre propi departament, la futura agència que desplegarem, la Generalitat i altres administracions. Aquí només també fer una pinzellada, que estem aquí en l'event patrocinat per al Consorci, que actualment ja fem servir 12 plataformes transversals, 12 integracions, PICA, Notum, Cercat, Carpeta Ciutadà, Gencat Tràmits, Ecòpia, Vàlid, i esperem que es puguin anar desplegant més per poder-nos integrar. I ara ja sí que passo la paraula al Francesc, que us ensenyarà una miqueta ja el que és el producte. Bon dia. Abans que res, volia agrair molt sincerament al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies l'oportunitat que ens ha donat a DXC de participar d'aquest procés de transformació digital, sobretot en l'aspecte més tècnico-funcional del sistema, i molt especialment al David i a la Carme, perquè, com han dit, es necessita aquest lideratge i aquest impuls de la pròpia organització per aconseguir aquesta transformació. I dit això, passaria a explicar-vos una mica la solució tecnològica que s'ha donat en aquesta primera peça de l'ecosistema de l'ES social, que és el tramitador social, i que hem separat amb 4 grans transparències. La primera l'ha ensenyat ja el David, que és precisament la immersió d'aquest sistema en totes les eines ja existents que faciliten la tramitació digital en l'àmbit de la Generalitat, proveïda a través de les eines de CETIT i del Consorci AOC, que estem fent servir intensivament en aquest sistema. A cada slide que presentaré veureu que a la part esquerra hi ha tota una sèrie d'idees força, que són les que ens ha explicat el David i que motiven com hem fet aquesta solució, i a baix de tot també ens ho explicava la mateixa Carme, la idea de que l'usuari és al centre al final de tot i que l'objectiu d'aquesta solució precisament és d'aconseguir estalviar temps en el ciutadà, estalviar-li tràmits i maldecaps, donar una flexibilitat per tal que pugui fer tots aquests tràmits tant en jornada laboral com fora d'ella, i finalment donar aquesta noció de proximitat en el ciutadà. La primera de les grans idees que volia transmetre-ho és que per implementar aquesta solució i donat l'ecosistema de prestacions en el que ens movem, on hi ha molt canvi normatiu o de regles de negoci que modelen les prestacions i amb quines condicions es donen aquestes prestacions econòmiques socials a la gent que ho demana, es va optar per fer servir una solució basada en regles de negoci. Com veieu, aquesta solució el que ens dona és molta facilitat a l'hora de descriure, editar i canviar, fins i tot per part de perfils funcionals, quines són aquestes regles de negoci que es basen en múltiples atributs socioeconòmics dels ciutadans.
ho hem pintat a l'estil Excel, però és que realment l'eina és així, permet definir tot un seguit de fluxes i condicions que permeten modelar molt bé quines són aquestes casuístiques que ens donen lloc a l'elegibilitat de les prestacions. L'altre segon bloc, que és important ressaltar en el món de microserveis o d'integració de múltiples peces de totes les solucions GenCat, és un orquestrador d'aquests serveis o un tramitador que ens permet fer ús d'una manera senzilla, integrada en tot el procés de negoci d'aquestes invocacions a aquests serveis comuns. Això al final redunda en una homogeneïtzació de les solucions que permetran el tràmit de les prestacions, en automatitzar i en simplificar administrativament tot aquest procés. A la següent slide presentem una altra de les forces motores d'aquesta solució. Com veieu, la solució necessita fer-se una foto del que seria el domini d'informació d'un ciutadà. Hem de saber on viu, on ha viscut, hem de saber quan ingressa, hem de saber la seva situació familiar, el seu nucli de convivència, molts atributs de la persona que al final són els que contribueixen a la decisió de si se li pot donar aquella prestació o no. D'on venen tots aquests atributs? Doncs de dos grans fonts d'informació. Una, el propi ciutadà o representant que ens aporta part de la informació, i aquí, com deia el David, el departament està optant molt fortament per la credibilitat d'aquest ciutadà i per tant ens creiem molt bona part de la informació que ens està proveint, però també capturem automàticament a través de l'APIC, PCI, totes les fonts de dades que ja posseeix l'administració sobre aquella persona i que contribueixen a la decisió de si a aquella persona se li pot donar o no una prestació. En aquest sentit es fusionen aquestes dues dades, es creuen, es validen, ens les acabem de creure automàticament a través d'una mateixa fórmula de regla que ens indica si se li pot donar la prestació o no, i emetem, com deia la Carme, en pocs minuts una possible resolució. A vegades és cert que no s'aconsegueix emetre resolució, sinó que el sistema determina que encara falta més dades per tal de poder prendre una decisió i és capaç d'emetre automàticament en el ciutadà un requeriment de completar aquesta informació. No li demanem papers, simplement li demanem que actualitzi aquelles fonts de dades de l'administració, sigui el padró, sigui la declaració de la renda, sigui el que sigui, per tal que la informació estigui bé i puguem prendre la millor decisió possible sense demanar-li documentació, sinó amb les dades que ja obren en poder de l'administració pública. Si això en què redunda? Doncs clarament fent ús intensiu de les fonts de dades que ja disposem amb la interoperabilitat, integració i orientació a les dades, aconseguim la simplificació administrativa, com deia la Carme, ja no cal passar per tants departaments, unitats i subunitats perquè es calcula tot automàticament i eliminem evidentment paper. Redunda evidentment, com dèiem, els tres grans motors, accelerar tot el procés, estalviar temps al ciutadà i al treballador públic, flexibilitzar. I l'última de les idees que us volíem comentar, que formen part de la solució, que seria bàsicament, aquí veieu un petit vídeo il·lustrat del que faria, per exemple, en la tramitació atesa un empleat públic que atén a un ciutadà que li vol demanar una prestació. Bàsicament, parlar amb ell, demanar-li les seves dades, informació d'on resideix, informació, com dèiem, de socioeconòmica, etc., un mínim de dades per poder tramitar aquella sol·licitud, de manera que el ciutadà ja s'endú cap a casa seva el justificant que ha iniciat aquell procediment. En molts casos, fins i tot en la pròpia conversa, el sistema s'actualitza i ja és capaç de requerir noves dades perquè ens puguin arribar a faltar o necessitar confrontar determinades dades amb el ciutadà. Per tant, d'aquesta conversa el ciutadà ja es nota proper a l'administració, fins i tot quan el ciutadà ve potser a completar la informació, l'empleat públic ja disposa de l'expedient d'aquell ciutadà, ja sap que havia vingut una o dues vegades o tres i quines informacions havia proveït i per tant acaba de completar aquell expedient amb la informació que falta. Per tant, donem aquesta sensació de proximitat amb el ciutadà, tot i que també podria fer el tràmit des de casa seva si disposa d'internet, navegador o mòbil, el que sigui. I per tant, a través d'aquesta solució donaríem aquesta noció de proximitat, visió 360 i usabilitat de la solució. En principi, això seria tot. Gràcies.
Molt bé, moltes gràcies, Francesc. Aquí ja per acabar, una miqueta de línia temporal, us explicarem d'on venim i què volem fer. A l'inici de tota aquesta transformació es va començar el 2017 creant un programa de transformació digital en el que al principi només jo hi formava part. Llavors aquest primer any va ser l'any de capturar tot el talent, tota la gent, em queden 4 segons, i fer tot el disseny. Val a dir que aquest equip de transformació és un equip multidisciplinar, que és un factor molt important. És que em deixo moltes coses que us voldria explicar, però... i que també ens ha ajudat molt. O sigui, no només som tecnòlegs, o sigui, hem pogut barrejar dins del mateix equip doncs, gent funcional, gent de tecnologia, gent d'arquitectura, gent de negoci, govern, etc. El 2018 ja van començar a construir la solució i el 4 de desembre van fer aquesta arrencada amb aquestes 2 prestacions pilot. Val a dir que no ha sortit, que són les 2 úniques prestacions del departament on no es demana documentació adjunta, o sigui, la persona només ha d'omplir un formulari i marcar 3 preguntes en declaració responsable. No cal aportar una documentació extra. Som les úniques 2 prestacions del departament. Que ja estem pagant. Que ja estem pagant. En el 2019 s'ha consolidat. Estem treballant amb la incorporació de la PNC, la pensió no contributiva, un dels productes forts, i esperem que cap a final d'aquest any puguem fer una arrencada. I aquí, doncs, la situació està complexa, no tenim pressupostos, etc. Però estem treballant perquè en el 2021-22 doncs, puguem incorporar la resta de prestacions i, sobretot, en el 20 comencem a treballar ja en sèrio amb tot el món local, en totes les àrees bàsiques. Ja hem començat a treballar amb ells, ja tenim gent del món local incorporat en el nostre equip i pensem que aquí és on hi ha una sinergia i un pas endavant brutal. 21-22, planificació, prevenció, urgència social i la consolidació de la plataforma. O sigui, hi ha aquests factors de valor afegit. Doncs res, moltes gràcies. Doncs això és tot.